Bon dia a tots. Què tal la Setmana Santa? Espero que superbé. Doncs avui comencem a fer català. Recordeu que el primer que heu de fer és corregir tota la part del complement indirecte. Clar, el complement indirecte, aquests exercicis ens han servit per anar entenent el concepte. Però ja sabeu que jo us vaig dir en l'anterior vídeo que és molt important fer un anàlisi sintàctic. Vam pensar que millor no posar-los per Setmana Santa perquè ja teníeu feina. Llavors el que sí que faré és penjar-lo en aquesta sessió perquè ho pugueu anar fent. No hi ha un dia límit per entregar-m'ho, però sí que ho aneu fent perquè jo vegi que realment l'anàlisi sintàctic no s'oblida, d'acord? Llavors, penseu que corregint estareu 5-10 minutets. Si hi ha algun dubte de tot el que heu corregit, doncs m'ho dieu també. D'acord? Llavors, ara el que toca treballar és la pàgina 21 d'ortografia, que és el guionet. Abans de començar a explicar el tema, anem a pensar un moment paraules que ens vinguin al cap que portin un guió. Les apunteu, si us plau? Molt bé. Doncs, una vegada les heu apuntat, segur que després, quan llegiu el requadre, encara us venen més. Però, per exemple, poden ser paraules compostes que se separen per un guió, poden ser els números quan els escrivim en lletra, pot ser un verb quan va seguit d'un pronom feble. Són diferents maneres o diferents exemples que segur que us han sorgit quan estàveu pensant en aquests exemples. Tal com diu el requadre, els numerals compostos entre desena i unitat i entre unitat i centena. Sí? 46, és el que hem dit, no? Que alguns números, quan els escrivim en lletra, porten guió. Per exemple, quan és 25, 20, guió, i, guió, 5. En els mots compostos, en què el primer element acaba en vocal i el segon comença amb R, S o X. Per exemple, cara, rodó. Per què es porta guió? Perquè la primera paraula acaba en vocal i l'altra és o R, o S o X. Gira, sol. Para, xocs. Sí? En els mots compostos on el primer element és un punt cardinal. Nord, africà. Sud, africà. Tots porten un guió perquè el primer és un punt cardinal que seria nord, sud, est o oest. Davant dels pronoms febles darrere del verb que no s'apostrofen. Donar, guió, ta, guió, las. Sí, també ho hem parlat abans, veritat? En onomatopeies, tic, tac, repeticions, gara, gara, i altres expressions, adeu, siau. Sí, expressions teníem a l'última competència lectora que vam fer. Doncs ja veieu que aquestes expressions també van amb un guionet. Onomatopeies són els sons. Quan parlem, per exemple, el so que fa un rellotge, tic, tac. El so que fa una ovella, bé, bé, també portaria. Sí? Altres expressions com adeu-siau. Aquestes són més complicades perquè no sabem, o sigui, si no et surten de forma espontània, doncs potser ara mateix no caieu, però no passa res. Segur que en la llistat que heu fet a l'inici també us ha servit per adonar-vos que aquells exemples formaven part d'aquestes normes, d'acord? Una vegada fet aquest, passarem a l'1, que posa copiar les oracions separant les paraules que les formen. Tingues en compte que hi ha dues paraules que s'escriuen amb guionet a cada oració. Doncs hem de separar tota l'oració, ja veieu que està tot junt, però hem de pensar quina d'aquestes pot portar un guió. D'acord? Recordeu que hi ha dues paraules en cada oració que ho porten. D'acord? Després passareu al 2. Escriu una paraula amb guionet per a cada imatge. Doncs mireu el primer, què pot ser? Hi ha molts dibuixos, però segurament fa referència al joc que es practica amb aquests objectes que tenim aquí. Què és el 2? El 2 no. Quina xifra hi ha amb aquests dosos? Què pot ser d'aquesta nena? Fixeu-vos en el color del cabell, potser té a veure amb la paraula que esteu buscant. I l'últim, a veure què és, d'acord? Si, per exemple, ens surt xiulet, i xiulet ja sabem que no porta guionet, doncs anem a donar-li més al cap a veure si ens surt la paraula específica d'aquesta imatge. D'acord? Molt bé, per aquests dos exercicis tindreu uns 10-15 minuts.
Jo continuo fent l'exposició de la sessió, però si voleu podeu parar aquí, fer l'1 i el 2 i quan acabeu passem al 3. D'acord? El 3 escriu en lletres aquestes xifres. Doncs recordeu la norma. En els numerals compostos entre desenes i unitats i centenes, només es posa guió entre desenes i unitats i centenes. Per tant, en les altres posicions dels números no. Recordem el que és la unitat, la desena, la centena, per saber i recordar on estan, O sigui, entre quins números es pot posar el guió. Molt bé. Doncs, després del 3, passareu al 4. Observa la rosa del vent i completa aquestes oracions. Doncs intentem també posar la paraula. És una mica complicat aquest, però bueno, aneu pensant. Teniu la imatge aquesta que potser també us pot ajudar, la imatge de sota, on posa N tramuntana, NE gregal, E llevant, SE xalocs. Sí? Això té a veure amb la norma que deia, a veure si la trobo. En els mots compostos, en el primer element és un punt cardinal. Mots compostos que el primer element és un punt cardinal. Doncs aquest és el que has d'utilitzar en aquest exercici, no? Punts cardinals. Recordeu que mots compostos, que la primera paraula és un punt cardinal, anirà amb guionet. El 5. Escriu els guionets que falten en les combinacions del verb i pronoms febles següents. Hauries donar-me-la. Doncs has de pensar com separar aquest verb amb guions. Deixar-les dir. Doncs el mateix, on posaries els guions. Menja-te-les. Doncs on posaries els guions. Porta-la i. On posaries els guions. Portar-vos-ho. On posaríeu el guió. I preparar-nos-el. On posaríeu els guions. D'acord? Que aquest exercici seguiria la norma de davant dels pronoms febles darrere del verb que no s'apostrofen. Per exemple, donar, guió, ta, guió, les. Sí? Amb aquestes explicacions, més tots aquests exercicis, estareu aproximadament 45 minuts. D'acord? Llavors, el meu objectiu és que després, quan acabeu de fer això, tindreu les frases del complement indirecte també les teniu penjades. Llavors, practiqueu l'anàlisi sintàctic i m'ho feu arribar quan ho tingueu acabat, perquè així vosaltres podreu anar fent, així vosaltres podreu anar practicant, a part del guionet, que és molt important, que recordeu que el divendres farem el dictat sobre el guionet, doncs també podem anar treballant l'anàlisi sintàctic. El proper concepte que fem d'anàlisi sintàctic serà el complement circumstancial i així ja hem fet un recordatori de tot el que hem anat treballant fins ara. D'acord? Recordeu, separació del subjecte i del predicat. Els nuclis són la paraula més important, tant del subjecte com del predicat. En el cas del subjecte pot ser un nom o un pronom i en cas del predicat un verb. Només pot ser el verb, el nucli. D'acord? Després vau treballar el complement del nom. Aquest el podeu trobar tant el subjecte com en el predicat. I després de complements del verb teniu el complement circumstancial, que és el que treballarem, perdoneu que he començat per el que no hem fet, atribut, que l'atribut és la paraula que va darrere del verb d'un verb copulatiu, ser, estar o semblar. Recordeu l'excepció de l'estar, que ja us ho vaig explicar en vídeos anteriors. Després, atribut, complement directe i complement indirecte. Segur que ho feu superbé. O sigui que l'únic que heu de fer és anar recordant, anar pensant, perquè així quan anem treballant més conceptes els anem recordant bé. Fins aquí. No massa feina, però bona qualitat. Recordeu que la presentació de les llibretes és molt important i ho podeu fer superbé. D'acord? Doncs vinga, ànims i adeu, que vagi molt bé. Adeu.